Hola, Clics, què tal? Soc la Iskra, professora d'interpretació de l'escola, i avui us porto un joc de màgia amb el que sereu els reis i les reines de totes les festes virtuals d'aquest confinament. Mireu, primer us el faig i després us ensenyo com es fa. És molt senzill, però ja veureu que és molt divertit. Mireu, jo tinc dues monedes que són diferents, d'acord? Doncs aquesta moneda petita me la guardo en aquesta butxaca. Aquí tinc una butxaca i hi fico la moneda petita. I la gran, què faig amb la gran? Me la guardo al puny. I ara el que faré serà que la moneda que tinc a la camisa passi al puny. Com ho faré? Doncs bufant. Comptaré fins a 3 i bufaré. Molt important, si aquest joc el feu de manera presencial, no podeu bufar, perquè si bufem, les partícules d'aire podrien contaminar a les persones que tenim a prop. Per tant, només es pot bufar de manera virtual. Ara, com estem virtualment, jo bufaré. Aleshores, fem 1, 2 i 3 i bufem. I ara comprovarem si efectivament la moneda que tinc aquí ha viatjat al meu puny. A veure? Obro la mà i efectivament veieu que tinc les dues monedes a la mà. Com ho he fet? Molt fàcil. Suposo que heu endevinat que tinc 3 monedes, dues iguals, molt important que siguin iguals perquè si no, no cola, i una altra moneda diferent i més gran que les altres, perquè en realitat jo quan us he dit que tenia dues monedes, en realitat en tenia 3. Molt important també no tenir ningú al darrere, perquè si tinc algú al darrere, doncs es veu el truc i ja no fa gràcia el joc. Aleshores, quan m'he guardat la moneda, senzillament he de tenir la precaució que no em caigui la moneda que tinc al darrere. Faig tot l'exercici de bufar i de xan-ta-xan. Aquí tinc les dues monedes. Espero que us hagi agradat i que estigueu molt bé i us envio un petó molt fort i espero veure-us molt aviat.